Este arbre que esteu veient és un castanyer. Es diuen eriçons. Mireu, estes ja han caigut perquè estaven madures, però de vegades no cauen totes. Entonces hi ha que pujar dalt de l'arbre i manejar les seues fulles, sacsar-les perquè caiguen els eriçons. Això és el que està fent este home. Com vegeu és un poc complicat perquè el castanyer és alt. Quan cauen els eriçons ja poden traure de dins les castanyes. Què es pensàveu, que les castanyes arribaven així des de l'arbre? Pues no. Hi ha que fer un poc més de faena. Dins d'un eriçó poden llaure fins a 3 o 4 castanyes. Ja sabeu d'on venen les castanyes, dels eriçons del castanyer.